Després d'un 2020 totalment atípic, enguany es pot viure un Sant Jordi diferent, però sí al carrer, ja que l'any passat estàvem tancats a casa, en ple confinament domiciliari. De les novetats i de com es viu aquesta jornada, en volem parlar precisament avui amb en Javier Plana, que és d'Arola Editors. Molt bon dia, Javier. Bon dia. I també amb la Raquel Estrada, portaveu de Cusatània Edicions. Molt bon dia, Raquel. Bon dia i gràcies per convidar-me. En primer lloc, Raquel, comencem per tu, que és la que tenim més lluny. Com pinta la Diada d'enguany, tenint en compte d'on venim, de l'any passat, que estàvem en ple confinament domiciliari? Per això mateix, potser, perquè venim d'on venim, doncs, potser per això també pinta especialment bé, no? Les ganes de llegir creiem que no han desaparegut. Potser al contrari, des de finals de l'any passat veiem que potser hi ha un augment d'aquestes ganes de llegir, que es tradueix en un augment, potser, una mica de les vendes. I aquest any es respiren ganes de Sant Jordi, diguem. Javier, vosaltres també ho noteu? Sí, evidentment, no? Perquè evidentment l'escenari ha canviat totalment, no? Vull dir, a veure, amb totes les restriccions i les limitacions que n'hi ha ara, l'escenari és totalment diferent i és molt més esperançador. I evidentment és totalment diferent, no? Perquè al final Sant Jordi no només és el dia Sant Jordi, és que és tota la preparació que portes mesos abans i que l'any passat es va veure, diguéssim, sesgada i trencada de sobte, no? Llavors, amb tot el trasbals que això implica, no? Evidentment, aquest any és totalment diferent, les botigues estan obertes, així que amb moltes limitacions, però la gent pot sortir, anar a comprar la rosa, el llibre, vull dir, és totalment diferent, hi penso, no? Raquel, no sé si volies afegir alguna cosa que et sentia ara. El que anava a dir, que potser ens ha acabat de demostrar tot això, de que el Sant Jordi doncs, no és només un dia, no? I menys per les editorials. El Sant Jordi és un dia que ve precedit per molts dies, no? Per molta feina que han fet les editorials i els equips de comunicació, també. Perquè hem de dir que vosaltres l'any passat ja estàveu treballant, no? Clar, per Sant Jordi, quan ens van tancar clar, a casa. Clar, evidentment, i això portes ja és un procés que culmina amb aquest dia, perquè, bueno, evidentment és un dia important perquè igual el volum de vendes a Sant Jordi implica el 30-35 o 40% en molts casos del volum anual, però això és una feina que portes durant mesos, que es veu, diguéssim, trencada de sobte per una situació evidentment atípica i extraordinària, no? Amb tot el que comporta, o sigui, que quedin llibres al limbo, i amb, no només el tema de vendes, sinó que és deixar més tambai un munt de coses que tenies previstes per treure o que estaven a punt de sortir i en aquell moment doncs, les tires enrere, no? Exacte. I també ens va passar això. Com les aneu anat recuperant, aquestes coses que van quedar al limbo on estan bé, Raquel? Doncs traient-les això una mica més endavant. Algunes novetats que havien de sortir per Sant Jordi van acabar sortint al setembre. I això també què vol dir? Doncs aquestes novetats una mica també ho són de Sant Jordi d'ara, no? Perquè si clar, van sortir a finals de l'any passat, doncs mira, les hem arrossegat una mica fins ara. Sí, és igual que, bueno, igual que nosaltres també, en aquest sentit, no? Ara estem presentant, o com a novetats potser llibres que van sortir, doncs no, a finals de l'any passat, no? I evidentment recuperant la normalitat, o sigui, recuperant a poc a poc el ritme d'edició i recuperant una miqueta els tempos que són els tempos que tenen que ser. No uns tempos, diguéssim, distorsionats per aquesta situació, no? I clar, això costarà recuperar, crec que ho estem començant a recuperar ara i esperem que l'any que ve ja estigui normalitzant, no? Diuen que amb la pandèmia la gent ha començat a llegir més. No sé si això vosaltres ho heu notat, Raquel. Sí, el que comentava abans, sí que hi ha com una mica una sensació. Clar, a veure, en realitat què hi ha? Doncs hi havia més temps lliure, no? Ara potser ja que podem sortir o la gent ja treballa i de tot. Però sí que en aquell moment de confinament es van recuperar hàbits com el de llegir, segurament. Sí, totalment d'acord. A qui li agrada, llegirà, seguirà llegint. Clar, totalment d'acord amb aquest sentit. El que és que ja és connectar l'hàbit amb el tema de les vendes, que això és diferent. Per què? Clar. Perquè també el tema de... Evidentment, clar, les vendes han baixat i és normal que baixin perquè ha baixat tot i, de fet, és un tema ja global, no? No només és el tema de editorial i cultural, és el tema de molts negocis amb si mateixos, no? Pel tema de la pandèmia. Però clar que és veritat que el temps de tindre més temps lliure fa recuperar hàbits o plantejar-se uns hàbits que abans no hi eren, i un d'ells és, per exemple, llegir.
perquè aquest temps també s'ocupa amb això. Llavors, jo crec que en aquest sentit sí que ja s'ha vist que s'ha incrementat una miqueta aquest hàbit de lectura. I està bé, perquè això també pot implicar que a mig plaç ens ajudi a recuperar tot aquest temps perdut. I sempre està bé recuperar aquest hàbit, jo penso. Javi, tu abans comentaves una cosa que m'agradaria posar sobre la taula i era el tema de presentacions. Ara mateix les presentacions s'han de fer en format reduït, amb restriccions. Això perjudica, en certa manera, els autors? Home, a veure, tot aquest escenari sempre perjudica. Per què? Perquè Sant Jordi, al final, és una festa. És una festa on se troba la gent. Se troben la gent amb els autors, la gent amb els editors. I clar, totes aquestes sinergies o aquesta situació, doncs clar, si l'any passat ja no va existir, va ser terrorífic. Si aquest any està amb restriccions, bueno, ahí estamos, no? Però tot això, al final, clar que perjudica, perquè als autors també els agrada. També els agrada estar amb la gent. I no és que no ho facin, no? Però sempre en un entorn molt més controlat i amb aquest tipus de restriccions, no? Llavors, que suma? Evidentment no suma. Però, evidentment, estem millor que l'any passat. Però, clar, tot el que sigui explicar les coses, poder relacionar-te, perquè al final és això, Sant Jordi és una festa social, també. És una festa. Amb tot el que implica, una festa del llibre, una festa de la cultura, i, claro, totes aquestes restriccions al final el que fa és que distorsiona una miqueta tot això, no? I evidentment jo crec que no suma. Raquel, com ho veus tu? Sí, no, és que des de Sant Jordi de l'any passat, o és a dir, des de que va començar la pandèmia, ens hem trobat amb presentacions que volíem tirar endavant i a darrera hora les hem anul·lat, presentacions que ho hem intentat fins a 3 vegades i les 3 vegades s'han hagut d'anul·lar per una cosa o per una altra. Sí, se n'han fet moltes menys, és veritat. I està clar que afecta, està clar que afecta. Però bueno, a poc esperem anar-ho recuperant. Potser una sortida és això, no? Que una mica les ganes de llegir siguin tot l'any, no només tan Claro. centrat en un dia. De fet, l'any passat, ara que dius el tema de les ganes de llegir tot l'any, es va dur a terme, no li podem dir a què, Sant Jordi, però aquella festa al mes de juliol. Potser l'interessant també és mantenir aquesta festa a part de Sant Jordi, no, Raquel? Home, estaria bé que jo sàpiga, no es contempla fer un altre Sant Jordi durant l'any, o sigui, a part del que hi ha el 23 d'abril. Però sí, estaria bé que hi hagués diverses dates assenyalades, com ja hi ha, per exemple, la Setmana del Llibre a Barcelona al setembre, que també per nosaltres també és una data assenyalada, perquè tenim autors d'allà i tallers que s'organitzen, aquí poden anar autors d'arreu, també estaria bé. Però també és una altra data assenyalada. Sí. Javi? Sí, bueno, com comentava, Raquel, jo crec que tots els actes, primer, important també que el que comentàvem abans, que aquests hàbits de lectura se consolidin tot l'any, que només sigui una cosa tan explosiva com Sant Jordi. O sigui, el fet que es pugui recuperar un hàbit de llegir com a fet cultural penso que és superimportant. Dos, esdeveniments a marge de Sant Jordi. Quants més, millor, evidentment. Per què? Perquè a part que això també fa una distribució lògica, el que fa és generar, crear més hàbit i crear més indústria del llibre i de la cultura. Jo crec que tot això sempre és molt important. I llavors tot aquest tipus de coses sempre ajuden. I evidentment esperem a poc a poc pues, bueno, anar recuperant tota aquesta possessió. Jo crec que, bueno, ja per l'any que ve jo penso que tot això ja serà un escenari totalment diferent, no? En aquest sentit, no? Raquel, Javi, quines novetats ens podem trobar enguany? Comencem per la Raquel. Doncs mira, d'autors de la zona, podríem dir que assenyalem com vinculats al Camp de Tarragona, en tenim fins a uns 22, hem comptat. A veure, podríem destacar la Gessamí Caramés, la cuinera de les postres De de Miquel. cuines. Sí, de cuina, clar, de cuina sempre en tenim, sempre és un punt fort en la nostra editorial. Llavors també tenim el Tsunami, la novel·la que va guanyar el Pini Soler de l'any passat, de l'Albert Pijoan, que tan novel·la. Què més tenim? Tenim una ruta pels despoblats, rutes pels despoblats del Camp de Tarragona, del Gener i Mamí, que ara que hi ha aquestes ganes de sortir també, doncs és un llibre que està tenint molt bona acceptació, de rutes pels pobles deshabitats d'aquí del Camp de Tarragona. Com sempre hi ha els llibres del Patufet, ara n'hi ha un de nou que és el Busca i troba per les festes populars.
També en tenim, anant una mica més avall, un altre llibre de música, que és de l'Aina Vega, que es diu Melodies de l'ànima. És un llibre regal preciós per aquells que els agrada la música clàssica i la filosofia, també, que ens passeja per les estacions a través de peces de músics clàssics. Fins a 22 te'n podria dir. No, ja està bé que no ens els destaquis tots, que ens facis quatre pinzellades. Hi ha el del Premi d'Escó, l'Alda Gascón, que és una altra tarragonina, que va escriure la novel·la Nikola Tesla i els homes que no estimaven els coloms, una novel·la basada en la vida d'aquest enginyer, no? Que li dona una altra volta de rosca a la vida d'aquest enginyer, plantejant a veure si havia deixat un enigma per les persones del futur, una novel·la interessant també. Hi ha alguna més a destacar? Alguna més a destacar? Mira, d'aquí a Tarragona, clar, també no ens podem deixar el Cuintes, aquest recull de contes vinculats a la cuina del David Soler, del restaurant El Barquet, que ja és un llibre que arrossegàvem una mica de l'altre Sant Jordi, però clar, l'hem volgut recuperar també. Javi, vosaltres, quines novetats? Bueno, nosaltres també, igual que ells, també portem arrastrant també de l'any passat. I portem, ja crec que hem comptat jo quasi uns 50 títols des de l'abril de l'any passat fins ara. I això, no, evidentment, no parlaré. Nosaltres hem seguit molt també amb la línia nostra del tema del teatre, dels llibres de teatre, de la col·lecció Textes a part, no? I en destaquem tres principalment, no? El de la Lluïsa Coniller, L'Imperatiu del Paral·lel, Ombres de memòria del Jordi Cabré, també, i bueno, 10 obres de Àngel Guimerà, que és una selecció d'obres i bastant diferent, i que aparta una miqueta, deixa al costat les grans obres d'ell per descobrir, diguéssim, la cara B de l'Àngel Guimerà, no? D'autors més d'aquí, diguéssim, doncs dintre la narrativa tenim el llibre de Joaquim Bendicho M, tenim també el poemari del Raimon Arola i el poemari també Si no, la web segur que ho teniu. La memòria que em falla. La memòria sí, falla, la no memòria pateixis. Falli. La memòria em falli. No, del... Sí, bueno, del... I, bueno, la... Després tenim el Rock on the Road, després te diré, que ara m'ha dit... Quan no hi pensis, segur que sortirà. Sí, exactament, Rock on the Road, també, del fotògraf Ferran Sandrà, de Barcelona, que és un fotògraf que fa 10 anys, ja fa molts anys que fa fotografies als cursos de rock and roll, i fa un llibre que és de fotografies on viatja per als Estats Units i per Anglaterra descobrint els paisatges que han inspirat doncs, les grans cançons i grans discos de rock and roll. I el llibre que et deia abans era de l'Alfredo Gavín, perdó, que es diu Un libro japonès, que també és un altre poemari d'un autor local. Doncs perdoneu, per lapsus de memòria. Perdona, no pateixis, ens apuntem ja tots aquests títols que ens heu dit. I per anar acabant, com veieu els formats d'enguany de Sant Jordi? Perquè evidentment no es pot fer com estem acostumats. Aquí a Tarragona la Rambla no es podrà omplir d'entitats, sinó que només hi haurà llibreters i floristes. Vosaltres com veieu aquests formats? Perquè no només passa a Tarragona, sinó que passa una mica arreu del territori, Javi. Bueno, són formats que estan ben establerts per les mesures sanitàries, no? O sigui, tot centralitzat en punts molt concrets, amb accessos molt concrets, amb un límit de públic molt concret, però ja, diguéssim, ja estem acostumats, és el que ens ve, no? Vull dir, evidentment, venim d'un Sant Jordi que són molt més oberts, molt més descentralitzats. El fet que també sigui, hi hagi un confinament comarcal, tampoc ajuda, perquè això implica que molta gent que es desplaça a les grans ciutats no pugui fer-ho també, llavors, bueno, és una miqueta doncs, bueno, marcat per aquest tipus de situació que, bueno, que més val això que no com l'escenari que teníem l'any passat. No? Raquel? Exacte, sí, és això. A veure, potser no són els escenaris més desitjables perquè reportin ventes, però crec que ara la gent ja està molt acostumada a anar a presentacions i que hi hagi mesures sanitàries. I fins i tot ho espera la gent, no? Perquè saben què és el que hi ha. Bueno, jo crec que ens hem d'agafar amb optimisme. Vull dir, les mesures se les hem de prendre sí o sí i crec que pot acabar funcionant prou bé. Ara està molt distribuït, no?
avui anomenaven a la ràdio, el que es farà a Girona, el que es farà a Lleida, el que es farà a Tarragona, el que es farà a Barcelona, vull dir, suposo que cada any ho van dient, no? Però potser està més repartit que mai, almenys la difusió que se'n fa. Doncs moltes gràcies, Javi, moltes gràcies, Raquel, per atendre'ns aquests minutets durant aquest matí. Esperem que tot funcioni correctament i que, si no sigui el millor, sigui molt millor que l'any passat. Segur que sí.